Miquel Puello ha qualificat aquest matí de greu l'estat comptable en què es troba la paeria. Assegura que s'ha trobat partides pràcticament gastades en un 70% del pressupost del 2019 executat. Els fallaires del Pirineu acorden constituir una coordinadora de les festes del foc. L'objectiu principal és mantenir els orígens i l'essència de la festa. L'Ilerdao Topardiñas es proclama campió de la Lliga Catalana LEP al vèncer 68-76 al Prat. Els groquinegres debuten a la plata aquest dissabte contra el filial del Barça, que acaba de descendir de la LEP. La Societat Ateneu de Tàrrega celebra 100 anys. L'acte commemoratiu reivindica l'entitat com a motor cultural de la capital de l'Urgell. De situació greu però no crítica, ha qualificat l'alcalde Miquel Puello l'estat comptable de la paeria. Actualment, el consistori té 175 milions d'euros de deute bancari, que suposa un 107% dels ingressos corrents de l'Ajuntament en un any. El paent cap ha criticat que s'ha trobat partides pràcticament gastades, factures pendents per pagar o despeses importants per pressupostar, com el nou vestuari de la Guàrdia Urbana, valorada en 60.000 euros. El nou equip de govern ha recalcat que no té previst pujar els impostos, tot i que revisaran les taxes a entitats i empreses grans. Recaptar més diners dels que tenim ara, no pressionant a les famílies que segurament ja tenen un gran nivell de pressió fiscal com a ciutat, però segurament hi ha d'altres grans entitats o d'altres maneres de buscar taxes. El parc científic de Gardeny ocupa un 23% d'aquest endeutament amb 41 milions d'euros, un deute que l'Ajuntament preveu assumir, donat que el parc representa un actiu important per a la ciutat. Per una altra banda, l'empresa municipal d'urbanisme, encarregada del desenvolupament urbanístic i de gestionar l'habitatge públic, suma un deute de 52 milions d'euros. Els 241 habitatges de propietat que gestiona actualment l'EMU són insuficients. Ens ha portat a entrar en una fase d'estudi i anàlisi rigorós per valorar la seva viabilitat i funcions. La paeria té previst iniciar un pla d'estalvi suprimint aquelles despeses innecessàries. Assegurem per això que, malgrat trobar-se sense diners a la partida de cultura, la ciutadania podrà gaudir com cada any de la Festa Major de Tardor, prevista del 27 al 30 de setembre. El president del Parlament, Roger Torrent, ha visitat aquest dissabte Llívia, Das i Fontanals de Cerdanya. A Das, Torrent ha estat rebut a l'Ajuntament per l'alcalde Enric Laguarda i la resta de l'equip municipal, on ha signat el Llibre d'Honor. Seguidament, Torrent ha inaugurat la nova plaça de la República, situada just davant la Casa del Comú. El president del Parlament ha destacat la importància de ser arreu de Catalunya per conèixer les inquietuds dels veïns i poder treballar així per l'equilibri territorial. Tinc el plaer, l'honor i la responsabilitat també de ser arreu del territori del país, parlant amb els veïns i les veïnes, amb els ciutadans de Catalunya, també amb els ajuntaments, amb els alcaldes i les alcaldesses, per copsar també quines són les necessitats, les inquietuds i també els anhels de la ciutadania d'aquest país. Fem tot un dia intens en aquesta comarca tan preciosa i que evidentment també té unes necessitats molt evidents que tenen a veure amb l'equilibri territorial i que han de ser unes necessitats que evidentment es puguin traslladar al Parlament de Catalunya, se'n pugui parlar i prenguem decisions que ens permetin generar aquest equilibri territorial arreu del país, no només a la Cerdanya, sinó a totes les comarques de muntanya especialment. Roger Torrent ha afirmat a Das que l'autocrítica que ha de fer l'independentisme i que reclamava el president de la Generalitat, Quim Torra, és imprescindible. També considera que cal revisar si les decisions que s'han pres són les millors o no i reconeix que hi ha hagut debats semàntics que han portat molt poc. El president del Parlament ha cridat a mobilitzar-se en cas que la resolució del Suprem acabi condemnant els presos independentistes. Haurem de mobilitzar-nos per dir que en democràcia votar no pot ser mai un delicte. Per més sentències que hi hagi... Bellpuig ha posat en funcionament aquest cap de setmana la nova rotonda a l'antiga Nacional 2, situada a la confluència de l'Avinguda de Lleida i l'Avinguda del Bosc. El conseller de Territori i Sostenibilitat, Damià Calvet, l'ha visitat aquest dissabte, i és que aquesta és una obra finançada íntegrament pel departament, amb un pressupost de 685.000 euros. L'encreuament presentava una certa complexitat i ara, amb aquesta rotonda, es guanya seguretat viària. A més, es facilita l'accés al polígon industrial.
Teníem un creuament amb girs a l'esquerra, amb una rotonda excèntrica una mica complicat, i el conseller Rull, efectivament, el conseller legítim de Territori i Sostenibilitat, es va comprometre amb l'anterior alcalde, amb l'amic Salvador, a poder-la executar. 685.000 euros de pressupost, executada en el temps doncs, que havíem acordat. De fet, hem accelerat una miqueta, també ara hem d'acabar de sembrar, la posarem doncs, a maca quan sigui el temps adequat, i serà una rotonda que formarà part de la mobilitat que necessita Bellpuig, les persones, les famílies i també les empreses de Bellpuig. Aquestes obres han permès també tornar a col·locar la creu de terme a l'entrada del municipi, que havia estat retirada fa uns mesos arran d'un accident. També és un orgull que haguem pogut col·locar de nou la creu de terme, perquè aquest era l'emplaçament natural d'estar una mica més cap allà, però aquí també llueix. Doncs aquesta creu de terme que la teníem desmuntada perquè no, diguem, a conseqüència de la modificació que es va fer no es va poder instal·lar, i ara s'ha pogut instal·lar de nou, i per Bellpuig doncs, és un referent i és un orgull que el patrimoni que tenim aquí, que en som molt amants aquí al poble, el puguem conservar. Els treballs han tingut una durada de 5 mesos i han estat llestos per la festa major del municipi que s'ha celebrat aquest cap de setmana. Els comerços de Mollerussa disposaran d'una aplicació mòbil que els permetrà enviar un senyal de socors a la policia local prement tan sols un botó. Així ho ha anunciat l'alcalde de la ciutat, Marc Solsona, en el decurs de la xerrada Mollerussa Avui, que ofereix anualment a la ciutadania. El batlle ha dit que el programa, anomenat Drug Alert, es posarà en funcionament pròximament i, entre d'altres funcionalitats, també facilitarà la identificació dels vehicles mal estacionats a l'espai públic. Un és un botó vermell pels comerços en cas de que hi hagi qualsevol incidència o delinqüència pitjant el programa, i lògicament salta l'alarma i es fa una atenció directa, però també ens permet accedir a una base de dades de totes les matrícules coordinades amb els diferents cossos de seguretat, i que puguem, per tant, identificar també aquells vehicles que estan fent un ús, no estan fent un ús correcte de l'espai públic. D'altra banda, Solsona també ha anunciat que l'Ajuntament treballa per ampliar el sòl industrial a la ciutat amb el desig de facilitar-hi la implantació de noves empreses. En concret, preveu desenvolupar el polígon ubicat en el llindar amb ronda de Ponent i també el que es troba en paral·lel al Vial Nord. Nosaltres enviarem aquest final d'any cartes a tots els propietaris d'aquestes parcel·les objectes de possible creixement per informar-los de la voluntat de l'Ajuntament de Mollerussa de desenvolupar aquests sectors, i que en funció de la resposta podrem fer d'una manera o d'una altra, és a dir, per cooperació o per compensació. Durant la xerrada i en resposta a les preguntes del públic assistent, Solsona també ha afegit que segueix buscant una solució a la neteja del centre de la ciutat i que en aquest mateix espai es planteja la implantació del sistema de recollida selectiva porta a porta. En la desena trobada internacional de pobles fallaires, enguany celebrada a la Pobla de Segur, s'ha constituït una coordinadora de les festes del foc, on hi haurà 7 membres de cada estat. Puguem trobar, que puguem debatre, que puguem mostrar les experiències que hem anat visquent amb aquestes últimes edicions, a partir de la declaració de la UNESCO, doncs els petits dubtes o això, les mateixes experiències que han anat sortint, les puguem posar en comú, i de quin surti una altra festa i surti doncs això, un comitè, una comissió per poder salvar o per poder conservar aquesta festa tal com ha sigut aquests últims anys. Els pobles fallaires compten amb el suport de la Càtedra d'Educació i Patrimoni Immaterial dels Pirineus, que considera bàsic poder salvaguardar les festes del foc en la seva essència. L'essència de la festa, o sigui, quan ens van inscriure i ens van acceptar el dossier a la UNESCO, perquè van poder demostrar que hi ha una unitat entre aquests 63 pobles de França, Andorra, Catalunya, Aragó i Aran. Per tant, aquesta essència de la festa s'ha de mantenir, no es pot desvirtuar, i això és una mica la salvaguarda. La trobada ha comptat amb la presència d'uns 200 fallaires provinents d'uns 20 pobles de les diferents regions fallaires catalanes, araneses, aragoneses, d'Andorra i França. I durant tot el dia s'ha dut a terme activitats relacionades amb les festes del foc del solstici d'estiu, Patrimoni Material de la Humanitat. En el marc de la 6a edició de la Fira Heroica, l'Ajuntament de Fulleda ha entregat el porró a l'ONG Open Arms. En aquesta ocasió s'ha volgut posar en valor la tasca de protecció i rescat en el marc que realitza l'entitat solidària. Tenim una comissió molt important, una comissió de cultura,
i sempre estem mirant a veure en qui es pot entregar el porró, i enguany, després de les tasques que estan fent de salvament al Mediterrani, doncs hem cregut necessari i oportú doncs, entregar-los amb ells. Per motius logístics i de desplaçament no ha sigut possible l'entrega del porró de Fulleda a un membre de l'organització. En el seu lloc s'ha entregat el guardó a Neus Salat, membre de la coordinadora d'ONGs de Lleida. En aquesta línia s'ha compromès a fer arribar el reconeixement a l'entitat i ha llegit unes paraules d'agraïment en representació de l'organització. Amb aquest premi, el poble de Fulleda pren la decisió de no mirar cap a una altra banda i mostrar una vegada més que es poden fer coses per evitar que milers de persones perdin la vida al mar. En nom de totes les voluntàries i voluntaris d'Open Arms, moltes gràcies. Com cada any, el lliurament del porró ha estat un dels actes centrals de la fira, que s'ha complementat amb altres propostes i activitats. D'aquesta manera, la població ha tingut l'oportunitat de conèixer la llegenda d'Agustina d'Aragó, una heroïna del municipi en la Guerra del Francès. Realment ens hem creat una marca, que és la marca heroica, també fem la marxa heroica i ho estem vinculant amb aquest tema, i realment és el que veiem que ens pot diferenciar d'altres fires i d'altres esdeveniments. Tanmateix, ha oferit al públic un mercat de productes locals i de proximitat. La Junta Local de l'Associació Espanyola contra el Càncer de Balaguer ha presentat aquest matí la primera edició de la Caminada per la Lluita contra el Càncer, que tindrà lloc el proper diumenge 6 d'octubre a Balaguer. L'organització, que compta amb el recolzament de l'Ajuntament de Balaguer i el Consell Comarcal de la Noguera, té el repte de recollir fons per a la investigació d'aquesta malaltia que afecta gran part de la població. Esperem que hi hagi molta gent. Es sortirà a les 10 del matí d'aquí, del Morter. Anirem fins a les Franqueses, intentarem que sigui pel camí de la Vultra, un camí nou que s'està arreglant en aquests moments, i tornar pel camí de dalt. Hi haurà un avituallament a les Franqueses i es donarà una motxilla i una gorra i alguna altra sorpresa, possiblement. Per participar als 10 quilòmetres de caminada que tindrà la plaça del Morter com a punt de sortida i d'arribada, es podran realitzar les inscripcions al casal La Palla Bacara a partir del dia 23 i tindran un preu de 10 euros pels adults i 5 pels infants. La finalitat és recollir fons per la lluita contra el càncer, per tant, animo tothom a que aquell dia, que segur que farà bo, doncs agafem, fem una caminadeta que no és molt complicada de fer, són 10 quilòmetres d'anar i tornar, però tens tot el matí, diguem-ne, per fer-la, pots anar a fer-la tranquil·lament, i per tant, el que hem de fer és això, ser solidaris amb la investigació i que puguin tirar endavant doncs, tota la investigació contra el càncer, i això, doncs, Balaguer ja ha demostrat diverses vegades, diguem-ne, la solidaritat amb aquests temes, i per tant, és una mostra més que podem tindre per poder-ho fer. Des de l'organització esperen que aquesta caminada es converteixi en una cita anual que una vegada més mostri la cara més solidària de la comarca de la Noguera. Guanya la Lliga Catalana, una nova fita històrica per un Ilers d'Autopardinyes que dissabte estrenarà la nova temporada a l'Ep Plata. L'equip prepara l'inici de Lliga contra el Barça B al Barris Nord i continua a la recerca d'un pivot. A més, aquesta setmana s'haurà de conèixer l'abast de la lesió de Lamine. L'important ve ara. Bé, jo crec que estem treballant molt bé. És cert que encara ens falta completar la plantilla, no? amb una nova incorporació que encara no la tenim, i a veure si la setmana que ve ja podem recuperar el Lamine de la lesió que arrastre. I a partir d'aquí, doncs, bueno, preparar-nos per la Lliga regular, que en una setmana ja comença. En la seva primera participació a la Lliga Catalana, l'Ep, els de Gerard Encuentra han aconseguit desbancar l'equip que l'havia guanyat els últims 4 anys, el Prat. Sí, pel club doncs és una petita pàgina a la història, no? El que sí que el que realment jo crec que tots som conscients és que era un torneig de preparació, i què millor que començar guanyant, no?, per agafar confiança de cara a la Lliga regular, però realment hem de tocar de peus a terra i el que val és a partir de la setmana que ve. 68-76 va ser el resultat del partit, amb homes com Wendell Davis, escollit MVP de la final, i Adrià Duc o Carlos Gasquet liderant l'equip en una competició concebida com un entrenament més. Primer partit al Palau d'Esports i derrota del Cadí la Seu a la final de la Lliga Catalana. El resultat, 44-66 a favor de l'Espar City Leaf Girona. L'equip alturgellenc no va poder batre un Girona que va dominar tot el partit. La final ja estava sentenciada a la mitja part, 22-44, i on l'entrenador del Cadí, Bernat Canut, va trobar falta d'intensitat per part de les seves jugadores.
Girona sí que apretava en defensa i nosaltres ens costava molt construir amb atac, ni teníem les idees molt clares, ni ens esforçàvem molt per aconseguir per rebre pilotes, no? Les estadístiques del partit evidencien la falta de rodatge i que els equips es troben encara en pretemporada. El Cadí només va anotar 3 triples en tot el partit i va perdre 24 pilotes. Això és normal, de pretemporada, que hi ha molts errors, fins i tot a vegades no forçats, i a sobre a vegades eren forçats perquè, com deia abans, Girona apretava molt. Magali Mendy va ser nominada millor jugadora del partit, on va aconseguir 21 punts de valoració. Un dels noms propis del Cadí va ser el de Llorena Díaz. Sent la tercera temporada a l'equip, va registrar 12 punts i 4 assistències. El tècnic urgellenc destacava el paper del segon reforç interior d'aquesta temporada. La Tinara estava fent un bon treball tant en defensa com en atac i la vam tenir després 15 minuts assentada una mica per prevenció de les dues faltes que ja portava. La jugadora del júnior femení Sònia García va tenir l'oportunitat de disputar els últims compassos. Julia Palomo, però, va estar a la banqueta. Sensacions molt bones de Lleida Esportiu i amb victòria inclosa contra l'Espanyol B. Els de Moló han aconseguit desactivar els blanquiblaus gràcies a un joc col·lectiu extraordinari. Abel Molinero ja apuntava els primers minuts amb aquest xut desviat. Els blaus, dominant la primera meitat, no van poder obrir el marcador fins al minut 38, amb aquesta genialitat de Joan Oriol que els posava en avantatge. Y si contamos el acercamiento al área, han sido muchísimo más los nuestros que los de ellos. E insisto en que el hacer varias circulaciones es importante para, bueno, para a veces descansar con balón, para a veces mover al rival, pero a los jugadores insisto mucho en que tenemos que ser vertical, en que tenemos que ir por la portería. A la represa, el Lleida va seguir el mateix sistema de joc, insistint, controlant el rival i amb una gran defensa arribava al segon. Gran combinació entre Marc Martínez i Abel Molinero amb assistència de Joanet, que ampliava diferències. L'Espanyol, però, va seguir buscant la porteria de Pau Torres i en temps afegit Nacho marcava el gol dels visitants, deixant el marcador amb el definitiu 2-1. Me quedo un poco con el sabor amargo de esa última jugada que no debería haber pasado y somos tan autoexigentes que hasta ahora en el vestuario lo estaban comentando. He dicho, oye, disfrutar, que ganar es complicado, pero esa última jugada nos deja un poquito el sabor amargo de ese gran partido. Amb aquests 3 punts, el Lleida se situa tercer a la classificació, per tant, en zona de play-off, i empatats a punts amb l'Andorra, que és segon. L'AEM debuta a casa amb victòria després de guanyar per 1-0 al Saragossa. Les de Roger Lamesa van avançar-se al minut 2 després de que Natàlia guanyés una pilota dividida dins l'àrea després d'una centrada des de la banda dreta. El conjunt lleidatà va saber aguantar fins al final del partit amb aquest resultat i d'aquesta forma aconseguien que els 3 punts es quedessin a casa. Bueno, la veritat és que ha estat un partit molt complicat. Sabíem que el Saragossa és un dels aspirants a pujar de categoria. De fet, l'equip està preparat per això, amb jugadors internacionals i jugadors d'aquí espanyols d'un nivell, algunes inclús d'Iberdrola. Per tant, sabíem que ens enfrontàvem a un rival que ens complicaria molt les coses. Veníem de fa 2 setmanes enrere pretemporada, haver perdut 5-1. L'entrenador de l'AEM va acabar satisfet després de la victòria davant el conjunt rival, un AEM que, segons la mesa, continuen construint l'equip i recuperant jugadores de cara a les següents jornades. L'equip segueix esperant que solucionin els papers de la jugadora japonesa que, en principi, aquesta setmana hauria d'estar donada d'alta per a poder jugar. Sí, fet que era important, tot i que, ostres, l'inici era complicat, amb Barça i Saragossa, dos equips que estan pensats per estar dalt, doncs la veritat és que ens hem sabut sobreposar a aquest primer partit a casa, que podia haver estat un partit trampa, perquè la il·lusió et pot generar inclús nervis, i la veritat és que són 3 punts que ens anien molt bé. L'AEM jugarà la setmana vinent al camp de l'Eibar, un equip que no ha començat amb bon peu a la Lliga, però que és equip candidat per estar a la part alta de la classificació. Les jugadores del Club Patí Vilassana han guanyat a casa per 5-1 contra el Club Hoquei Patí Vigues Riells en l'últim partit de pretemporada. La primera part del maig ha estat la més difícil per les locals, que han vist com la barcelonina Rocío Ramón encetava el marcador a 5 minuts d'arribar a la mitja part. Després del descans, però, l'equip del Pla d'Urgell ha sortit amb força a la pista i en pocs minuts Victòria Porta ha igualat el marcador. A poc a poc, les grogues han guanyat el domini de la bola i Cata Flores ha aconseguit augmentar les distàncies amb un hat-trick. El cinquè i últim gol de la jornada ha anat a càrrec de Regina Flix a pocs minuts d'acabar l'encontre. Sí que és veritat que hem tingut 2 parts diferents o 3 parts diferents de joc. Hem començat molt bé, dominant el partit,
Llavors hem apagat una miqueta, el Vigues ha pres una miqueta la iniciativa, que és quan se'ns ha ficat per davant el marcador, però crec que la segona part hem sigut molt superiors amb elles i bueno, al final s'ha demostrat el resultat. Abans de començar el partit, el club ha organitzat una jornada de presentació de tots els seus equips. Tant entrenadors com jugadors estem molt implicats amb tots els nens i les nenes del club. Per tant, el que nosaltres volem és que creixin, que aprenguin i que un dia no gaire llunyà n'hi hagi uns quants que puguin estar jugant doncs, partits com els d'avui. Aquest ha estat l'últim partit de la pretemporada i les jugadores de Jordi Capdevila ja es preparen pel primer maig de l'Hockey Lliga que disputaran a casa amb el Sant Cugat. Amb 82 anys, Antonio Carreño és el millor jugador de tennis de l'estat espanyol en la categoria de més de 80 anys. El balaguerí lidera per primera vegada el rànquing després de guanyar un torneig a França que li donava també la 25a posició mundial. S'iniciava el tennis amb poc més de 40 anys i ja porta mitja vida dedicada a aquest esport que practica entre 3 i 4 dies a la setmana. Les seves amistats el van ajudar a iniciar-se i de seguida se li donaria bé. Actualment ja porta 15 anys disputant tornejos internacionals i malgrat haver patit dues lesions importants, té molt clar que no deixarà la seva passió. Mentre pugui, jo no em penso jubilar. Estic conscient de que algun dia em jubilaran, però jo no penso jubilar. Fa 40 anys l'Antonio no es podia ni imaginar que arribaria tan lluny. Quan s'iniciava el món de la competició es va marcar un objectiu que ha superat i amb nota. Què va? Jo quan vaig començar a fer aquests tornejos, la primera meta que em havia ficat està entre els 200 del món. Després va arribar a vora del 100 i pico i dic, oi, a veure si arribes dins del 100. Clar, després ja dius, a veure, 75, 50, i bueno, l'any passat vaig acabar el 23, i vaig estar el 23 fins al mes de maig d'aquest. Després van canviar el sistema de puntuació i llavors vaig passar al 30, i amb aquest torneig que he guanyat ara a França, del 30 he tornat a pujar al 25. I bueno, és molt difícil mantindre't. Pujar és una cosa i mantindre't és moltíssim perquè el món és molt gran. El tennis és la seva passió, una il·lusió constant i una teràpia que fa que l'Antonio viatgi cada any a diversos països europeus i cuidi molt la seva salut. El Teatre Ateneu de Tàrrega es va posar de llarg per celebrar el centenari de la fundació de l'entitat l'any 1919. L'acte va comptar amb diverses actuacions musicals i amb els testimonis de tres expresidents i diversos socis que van posar de manifest el que l'Ateneu ha representat per a ells. Durant aquests 100 anys, l'Ateneu ha estat un dels motors de la vida cultural de la ciutat. Per Tàrrega és molt important perquè com a cultura l'Ateneu sempre ha sigut ajudat, anem a posar per la cultura de Tàrrega, ja de temps ja del 1919. I estic molt content de representar el centenari com a president i també agrair a tots els expresidents i a tots socis, juntes i tot plegat pues, que han tingut de lluitar perquè arribéssim al dia d'avui. Penso que l'Ateneu de Tàrrega és una entitat que té, bueno, evidentment ara en celebrem el centenari, però ha sigut cabdal a la societat targarina, no? Des de que va iniciar-se, sobretot pel que fa a la societat, a les relacions socials, la facilitat que ha sigut sempre un punt de referència a nivell cultural, a nivell de lleure, i per tant, bé, vull dir, és una data molt important i penso que hem de ser capaços de continuar treballant perquè l'Ateneu pugui arribar com a mínim als 100 anys més amb la plenitud que ha arribat en aquest primer centenari. La periodista Natàlia Lloreta va avançar unes pinzellades del llibre que actualment està escrivint sobre la història de l'entitat i que es presentarà en els mesos vinents. D'altra banda, el pintor Josep Minguell va fer la presentació del mural del centenari que ell ha pintat a la cafeteria de l'entitat. Actualment, l'Ateneu de Tàrrega acull una desena d'entitats socials i culturals de la ciutat i aquest any van ser guardonats amb la Creu de Sant Jordi. La sala d'exposicions de l'Ajuntament de Balaguer acull fins a meitats de mes d'octubre la cinquena mostra d'arquitectura de les Terres de Lleida i el cinquè Premi Ignasi Miquel per a joves arquitectes organitzada per la demarcació de Lleida del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya. Una exposició on es pot veure la selecció d'obres més significatives segons la demarcació de Lleida del Col·legi d'Arquitectes acabades entre l'1 de gener del 2014 i el 31 de desembre del 2018 i també les obres premiades en el cinquè Premi Ignasi Miquel per a joves arquitectes
obres acabades també en el mateix període de temps. Una exposició amb la que es pretén difondre l'arquitectura més rellevant realitzada a la província de Lleida, donant nivell artístic, tal com afirma el regidor d'Urbanisme de la Paeria de Balaguer, Gerard Torres. Des de l'àmbit de l'obra nova, des de l'àmbit de la rehabilitació en aquest cas,